Aquesta ruta la vam fer en 3 dies actius de muntanya a la Vall d'Ordesa i 2 nits al refugi de Goriz. El primer dia vam agafar un bus de Torla que ens apropava a la pradera d'Ordesa i des d'aquí vam començar la ruta en direcció Goriz per la senda dels caçadors, fins a arribar al cim de la Punta Cuta o Punta d'Iaces. Seguidament vam flanquejar el que és tota la Sierra de les Cutes, el Serrato Bozo i la Sierra Custodia fins a arribar al refugi. En total, 14 quilòmetres de distància i 1.200 metres de desnivell. El segon dia va ser l'ascensió pròpiament dita, que vam visitar els cims de l'Espalda de Marboré, els tres pics de la cascada i el pic Marboré. Primer vam seguir la ruta normal de pujada al Mont Perdut fins a arribar a la coneguda Ciudad de Piedra. La tornada vam desviar-nos lleugerament per visitar el Ibón Helado del Perdut. Després vam arribar a Goriz, ens vam dutxar, sopar i dormir. Aquell dia vam fer 13 quilòmetres de distància i 1.300 metres de desnivell positiu. El tercer i últim dia va ser la tornada a Torla. L'itinerari que vam seguir va ser el més utilitzat per tothom i el més ràpid. Baixar a la Vall d'Ordesa per les clavijes de Suaso i seguir pel GR11 fins a la pradera d'Ordesa. Bé, en total vam fer 38 quilòmetres de distància i 1.700 metres de desnivell positiu. Posem el vídeo. La Mònica, ara l'Ismet, i aquí la reina de casa. Ah, aquí es veu el corriol, sí. Que guapo. Hi ha algun cotxe per la pista? Hi ha un cotxe? Uf, que maco. Bueno, hem arribat a aquest punt, que és la parada del bus, del cotxe de Nerín. Ja és en direcció Nerín. Ja en direcció Torla.
allà en aquest punt, que és on para el bus de Nirín, anem en direcció al refugi de Goris. La Roca Blanca, vas baixar el barranc, baixant, l'única, baixant el barranc a la dreta, es veu una miqueta refugi, que hi ha un punt blanc, es veu l'edifici gris. Sí, de Soasso, a Cola de Caballo. Refugi que està en aquella zona, amagat per l'ombra. I ara per aquesta núvol no es veu els tres sorores. Està tapat, només es veu la torre de Goris. Continuem, encara queda una miqueta. Molt guapa. Molt guapa. Això sí. I demà més. Bona Lila. Bona Lila. I suscriu-te.